L'Agustí Xaló defineix la seva proposta com a capitalisme comunitari. Un parell de paraules sorprenents perquè capitalisme i comunitari semblaven contradictoris. No? I ell precisament el que fa és la síntesi de les dues coses. És sorprenent. O sigui, ell creu que el capital és necessari, però que el comunitarisme també és necessari, que la comunitat és necessària. Aleshores, la paraula comunitat no és sinònim d'estat ni de política. La comunitat és el poble. I la societat està feta perquè el poble estigui bé, no perquè els polítics estiguin bé ni perquè l'Estat estigui bé, sinó que l'Estat i els polítics estan al servei del poble. Llavors, necessitem, doncs, redescobrir l'àmbit públic, que no és l'àmbit oficial. L'àmbit oficial, la gent, és a dir, el sistema mateix, ha tendit a identificar-lo amb l'àmbit públic. I consideren estatal una cosa que no és estatal. Per exemple, que t'he de dir jo, la televisió hauria de ser pública i no estatal. Quan avui dia públic vol dir estatal, i si no és privat. O sigui, entre privat i estatal no hi ha res més. I llavors aquí apareix una realitat nova que no és ni estatal ni privada, que és pública, en la qual, des del punt de vista de la intimitat que parlàvem abans, només hi tenen accés a les coses íntimes els jutges, en lo privat. Però en lo públic té accés tothom, és de tots, i té accés tothom. I aleshores, lo important, des del punt de vista econòmic, és la repartició del bé públic. Públic no vol dir oficial. Els diners que recapta l'Estat, encara que sigui per impostos, no són seus, són del públic, són de la societat. Llavors, l'economia, la funció de l'economia és que hi hagi equilibri econòmic, i l'equilibri econòmic, l'equilibri del bé públic. I aleshores, aquest equilibri econòmic, l'Agustí Xaló ho feia d'una manera magistral, amb una formuleta molt senzilla. A dalt posava, dalt d'un trencat, hi posava la producció. I a sota del trencat hi posava els diners que es aconsegueixen amb aquesta producció, els salaris, diguem, els preus de les coses produïdes i els salaris del treball fet. El salari no només dels treballadors, sinó salari d'empreses, salari d'invent, que serien els royalties, salari de capital, que serien els interessos del capital, és a dir, tot el que és retribuir els béns de producció. Llavors, entre el que hi ha, el que ofereix la societat com a productes produïts, béns i serveis, i els diners per adquirir-los, han d'estar equilibrats. I d'això se'n diu equilibri econòmic. I llavors hi ha bé comú. Equilibrat vol dir que si aquest val 30 i aquest val 30, el trencat val 1. Si hi ha més producte que diners, no tens prou diners, pugen els preus, perquè tens pocs diners per pagar-lo. Millor dit, baixen els preus, perdó, m'equivoco, baixen els preus perquè com que hi ha molt producte, doncs baixen els preus perquè hi hagi diner per comprar-lo. Llavors d'això se'n diu deflació. És a dir, quan el producte se'n produeix menys perquè n'hi ha massa, l'economia es desinfla. Quan hi ha molt diner per comprar, s'animen els productes a produir més, i llavors s'infla. Per tant, la inflació i la deflació és l'equilibri entre el numerador i el denominador d'aquest trencat. Això és una cosa molt senzilla, però que és important. Fixeu-vos, el que hi ha sota són diners i el que hi ha sobre són productes. Si hi ha els diners proporcionats en els productes, l'economia va bé. Si hi ha més producte que diner o més diner que producte, va malament. Per tant, inventar diner quan s'inventa producte, és a dir, quan creix la producció, inventar més diner no és dolent, és bo. I no es fa trampa ni es fa inflació, al revés, s'evita la deflació. Ara, si es produeix més diner del producte que hi ha, aleshores sí. I això és el que passa actualment. I a més passa actualment per la raó que aquests dos números no se saben. Cap dels dos. I no se saben perquè la moneda anònima no ho permet. La Revolució Francesa fou un fenomen quasi espontani d'aixecament del públic, del poble, no atiat per un partit polític revolucionari,
ni per un exèrcit revolucionari, que més aviat va ser una conseqüència, sinó atiat per la raó. Una raó que havia estat reivindicada i recuperada des de l'edat mitja en l'últim segle, el segle de la Il·lustració, a través de l'enciclopèdia francesa. I aquesta raó va calar tan fons que la gent va trobar prou forces per realitzar en la pràctica allò que veia teòricament tan clar. Una cosa semblant va passar amb la independència de l'Índia, que el Gandhi tampoc no disposava de partits revolucionaris ni d'exèrcits, al revés, era no violent, i també va aconseguir tocar el cor de la gent, i el cor de la gent va veure tan clar que la independència de l'Índia era la dignitat del seu poble, de l'esperit del seu poble, que va trobar la força per fer-ho. L'Agustí Xaló és una meravella perquè junta les dues coses. Junta la racionalitat d'una moneda nova, d'una moneda racional, científica, sèria i tal, i al mateix temps una ètica amorosa, digna, que fa que les persones, per exemple, que siguin vocacionals, que es dediquin a l'ensenyament, que es dediquin a la salut, etc., no busquin fer negoci, i que els que busquin fer negoci no remenin les persones, sinó que treballin només amb les coses. Ha juntat les dues amb una, i per la força de l'esperit i per la força de la raó hem trobat una eina, definida per ell molt bé i practicable a partir de la nova tecnologia, que ens fa possible un món que resolgui tots els culs de sacs en què ens trobem actualment en la nostra civilització.